Som el Centre de Persones Adultes Vicent Ventura de la Fontsanta, València. Van arribar a este edifici l'any passat i es van trobar amb aquest pati i ubicats a un nou barri. Des de l'inici van veure que el pati seria el punt fort per a generar sinergies amb el barri i que el veïnat s'apropara a l'escola. Ara és un pati molt dur i poc acollidor i, per tant, necessitem naturalitzar-ho. Així que ens van ficar mans a l'obra. Eren conscients que hi havia molt a fer si volien que el procés fora comunitari. Durant el curs 2021-2022, dins del projecte de centre L'espai que habitem, vam realitzar la formació de centre en processos participatius i vam focalitzar la mirada en generar activitats al voltant del pati. Amb la fita clara, aquest curs 2022-23, a més de l'esmentat, hem iniciat un procés comunitari creant unes jornades anomenades Pati Obert, amb entitats del barri, en les quals hem arribat a propostes concretes i hem perfilat una línia de treball futur. Agraïm la iniciativa dels patis d'oportunitats perquè arran d'aquesta experiència dona resposta a una necessitat que havíem detectat com a col·lectiu al barri. Obrint les portes al col·lectiu d'adolescents del barri de la Fontsanta, hem pogut aprofitar també aquest espai que estava tancat i ara esperem que puguem donar resposta, seguim donant resposta, donades la realitat a la que ens atenem de cara als mesos que venen de calor i de la realitat del canvi climàtic. Me gustaría apoyar la idea del Vicent Ventura de buscar una zona de sombra y una zona verde en el barrio de la Fontsanta, ya que disponemos de un espacio muy provechoso, pero actualmente no se está utilizando. Con el fin de que se hagan actividades aquí en el barrio que nos hacen falta y ellos están mucho por la labor. Entonces apoyamos en todos los sentidos y en todo lo que les haga falta para que puedan realizar este acto y llevarlo a cabo para bienestar en general del barrio. El nostre objectiu és clar, volem treballar en comunitat, que les decisions es prenguen entre totes, volem participar d'això i que aquesta transformació ha de ser verda perquè entenem el futur amable i transformador. Gràcies.